La nova unitat s'emmarca en la campanya solidària Rehabilitació Més en moviment per l'ictus, una iniciativa de mecenatge que ha fet possible el projecte gràcies a la col·laboració d'entitats del territori, empreses i ciutadania, així com diverses accions solidàries. Es tracta d'una àrea de rehabilitació intensiva dins de la unitat d'ictus que permet rehabilitar les seqüeles neurològiques dels pacients d'ictus. És el cas del Narciso Cerro, que amb 75 anys va tenir un ictus a finals de gener i tot i que primer va estar ingressat a la Vall d'Hebron, ara l'han traslladat a l'Hospital de Granollers perquè té més recursos de rehabilitació. Quan he estat allà en el Vall d'Hebron, no, estava tot el dia al llit. I tu podies moure? Bueno, em movia les cames i me costava molt aquesta i el braç aquest braç sempre el tenia així a sobre que no el movia. I ara he arribat aquí i ja, bueno, doncs com volgués, i ara sí, ja puc moure. És un abans i un després per l'equip de rehabilitació de l'hospital. Ens permet treballar en unes condicions dignes, adequades i amb un empoderament del pacient cada cop més gran de cara a la seva rehabilitació. La rehabilitació en fase precoç és superimportant i està sobradament demostrat que és molt eficaç amb la prevenció de discapacitats posteriors i el fet de disposar d'un espai com aquest fa que el pacient pugui aprofitar aquesta rehabilitació. L'hospital acull anualment prop de 400 pacients que han patit un ictus i fa poc més d'un mes que han posat en marxa aquesta sala per on passen entre 6 i 7 pacients al dia, sigui de manera individual o en grup. Una sala on, tot i que l'habitual és treballar la logopèdia i la fisioteràpia, es treballa de manera transversal, incloent també la part neurocognitiva amb comptar amb neuropsicòlegs. La estancia media, vamos a decir, dentro de la unidad de ictus es de unos 4 días. Eso quiere decir que un paciente desde que tiene el ictus, a las 24 horas empezamos ja la rehabilitació intensiva. Poder facilitar aquesta recuperació de forma precoç en els pacients que han patit un ictus és molt important per la seva recuperació i perquè l'estada sigui la mínima possible. Així, la nova unitat permet treballar de manera intensiva aspectes com la mobilitat, l'equilibri, la força, així com la parla i les capacitats cognitives, amb l'objectiu d'escurçar els temps de recuperació i millorar els resultats.